I amb aquests 25 anys del Club Karate de Cardedeu ens acostem a l'agenda. Repassem ara a què ens espera per aquesta setmana a Cardedeu. Dijous, nova sessió de cinema a l'Esbarjo Verdi. Aquest cap de setmana es passarà la pel·lícula L'Heure d'été, d'Olivier Salles. Els passis seran dijous a les 10 de la nit, divendres a les 9 del vespre i diumenge a les 7 de la tarda. Dissabte, segona edició del Tenis Solidari al Club Tenis Cardedeu. La jornada començarà a les 4 de la tarda i es clourà a 7:45 del vespre. Recordem que per poder participar només cal portar una joguina. I dissabte també nova sessió de Sant Corneli Músic amb el grup Mariposa Lunar. Serà a les 6 de la tarda. Dissabte a les 10 de la nit arriba la dansa contemporània al Centre Cultural de la mà d'Anna Rubiola i Maria Montseny amb l'espectacle Breakfast. El preu de l'entrada és de 6 euros. I continuem al Centre Cultural perquè diumenge s'hi representa l'obra de titelles Sis Joans de Carles Riba de la companyia del Príncep Tutilau. Serà a les 5 de la tarda i el preu de l'entrada és de 4 euros. Dissabte a la nit, les sessions de balls de saló que organitza l'Associació de Veïns de l'Estalvi es transforma en un ball de disfresses. Serà a les 11 de la nit a la Sala Sarau. L'associació Pas al Camí organitza per diumenge una caminada cultural pel Montseny, des de Sant Celoni a Sant Esteve de Palautordera, on es podrà gaudir del 30è aniversari del Ball de Gitanes del poble. Per més informació i inscripcions, podeu escriure a l'adreça pasmontseny@alcamí.org. I diumenge torna a disbauxar en la Rua de Carnestoltes. La rua sortirà de 11:45 del migdia de la plaça Joan Alzina i finalitzarà amb el judici i la crema del rei dels Pocasoltes a la plaça Ramon Massí. Última setmana per la inscripció als cursos de català per adults. L'horari de l'oficina de català de Cardedeu és de dilluns a divendres de les 10 del matí a la 1 del migdia i de les 4 de la tarda a 7:45 del vespre, excepte divendres. Dijous 26 torna a l'oficina del DNI mòbil a la sala de les columnes per expedir els nous documents electrònics. L'horari serà d'un 9:45 del matí a la 1 del migdia. El Museu Arxiu Tomàs Balvell inicia l'11 de març un curs d'art sobre noucentisme. El curs es realitzarà tots els dimecres fins al 6 de maig, de les 7 de la tarda a 9:45 del vespre. El preu del curs és de 50 euros.